escoltant Penedès en xarxa, el magazín de l'Alt i el Baix Penedès. De dilluns a divendres, de 9 del matí a les 12 del migdia, a la teva ràdio. Són les 11 i 9 minuts del matí i encetem aquesta tercera hora del Penedès en xarxa, compartint una estona amb els amics de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Una estona quinzenal que ens permet explicar tota l'activitat i els projectes que duen a terme. Una estona que coordina i que fa d'anfitriona en aquestes trobades la seva presidenta, la Dolors García. Bon dia, Dolors, benvinguda. Bon dia. La Dolors intenta no venir mai sola i que siguin moltes les veus de l'IEP que sonin en aquesta secció i que expliquin els seus projectes. Avui quins has dut? Avui he portat el Xavier Esteve, que és arqueòleg i és membre del comitè científic de les Jornades d'Estudis Penedesencs, i l'Àngels Travé, que és la coordinadora de l'Inventari del Patrimoni Immaterial. Doncs bon dia a tots dos, benvinguts. Hola, bon dia. Bon dia. Dolors, comencem fent un cop d'ull a l'activitat més propera, que serà aquest mateix divendres a Sant Quintí, on es presenta, on es parlarà del dietari d'un soldat. Sí. Van trobar aquest dietari, és el dietari d'en Jaume Feixes, i era un soldat que va estar a la Batalla de l'Ebre. I arran d'aquest fet i del fet que també aquest any és el 80è aniversari de la Batalla de l'Ebre, es va organitzar aquest acte, en el qual el Ramon Arnabat farà una conferència, però també intervendran familiars d'aquest soldat. Llavors està dintre de lo que és la celebració que es fa d'aquest trist fet, i col·laboren també amb l'Institut, el grup d'estudis quintinencs, i es fa també en conveni amb l'Ajuntament de Sant Quintí de Mediona. Podreu anar, és lliure, és a les 8 de la tarda i és el dia 5 d'octubre, i és a la Biblioteca Joan Cerdà i Lloret. Quina troballa, no?, que un jove que va viure aquests fets, un jove quintinenc, pugui parlar ara i que a través persona, de les seves paraules, sapiguem com va viure aquesta experiència. Sí, bueno, és que realment, per molt que vegis pel·lícules o fins i tot documentals, no és el mateix que quan algú t'ho pot explicar d'una manera viscuda i pots veure aquells detalls humans que d'altra manera es perden. I són coses per recordar perquè no tornin mai a passar, ni aquí ni enlloc. Com s'ha trobat el dietari? Això ho explicarà la família, jo no aixecaré el vel. Secrets de la família que el Ramon Arnabat compartirà amb tots nosaltres aquest divendres. Exacte. Doncs la conferència tindrà lloc aquest divendres a les 8 del vespre a la Biblioteca de Sant Quintí. És un acte organitzat per l'IEP i el grup d'estudis quintinencs. Tinc una altra cosa que no et vaig passar, però com m'he assabentat que arribem fins al Garraf, doncs ho direm també. A Sant Pere de Ribes, el dilluns proper, el dia 8, a les 5 de la tarda a la biblioteca, Josep Pla de les Roquetes, jo faré una conferència. Aquesta conferència està dedicada a l'art transversal. L'art transversal vol dir aquell art que està inspirat en altres obres d'art. I és un recorregut que arrenca del Decameró i arriba als nostres dies. És molt curiós i és molt interessant perquè, a més, desvella molts aspectes de com s'han fet aquestes obres lligades unes a les altres. En recordes dia i hora? Sí, és el dilluns dia 8 d'octubre, a les 5 de la tarda, a Sant Pere de Ribes, a la Biblioteca Josep Pla, les Roquetes. I el Xavier Esteve ens acompanya per començar-nos a parlar de les 27è jornades d'estudis penedesencs. A què es dediquen enguany? Bé, bon dia una altra vegada. Són unes jornades que organitzem des de la secció d'arqueologia, en aquest cas, i que tenen la particularitat de que, tot i que seran des de la secció i fetes majoritàriament per arqueòlegs, pretenem que no siguin específicament per arqueòlegs. La temàtica és una temàtica, el títol és Muralles urbanes, diàleg entre urbanisme i patrimoni, i el que volem mostrar en aquestes jornades és com aquestes muralles urbanes, és a dir, les muralles que estan integrades en els nuclis urbans, algunes vegades molt visibles i museïtzades, en altres casos amagades dintre de l'urbanisme, doncs com aquestes fortificacions acaben influint en el dia a dia de la ciutat.
tant des d'un punt de vista de planejament urbanístic, aquestes muralles tenen una protecció que ja de per si per llei són un bé cultural d'interès nacional que en limita les obres que es puguin fer, però a la vegada també hi ha el dilema des del punt de vista museogràfic, de divulgació del patrimoni, què fer amb aquests elements. El que volem és obrir-la, evidentment, a arqueòlegs, però no pretenem fer unes jornades de catàleg de muralles on des d'arreu del país vingui la gent a explicar com és la seva muralla, qui la té més gran i qui la té la més petita, sinó que en aquest cas el que volem veure és com es soluciona aquest debat que trobem entre el que fem els historiadors, els arqueòlegs, però també els arquitectes, la gent que fa planificació urbana i fins i tot els propietaris, que en un moment donat poden trobar-se que una part de casa seva té o conserva una part més o menys important d'una muralla. De solucions, suposo que n'hi ha múltiples, no? Molts camins davant d'aquesta disjuntiva. Sí, de fet, el que volem és obrir el debat precisament sobre això. El fet de que sigui un element protegit fa que hagi d'intervenir l'administració en el seu màxim rang per veure què es pot fer i què no es pot fer. Les solucions s'han de trobar, creiem, i per això encetem aquestes jornades, amb una certa cintura per part de tothom, des de propietaris, els arqueòlegs que hi treballem i sobretot l'administració, que és qui ha de gestionar què fer amb aquests elements i com integrar-los en l'espai urbà. L'administració local pot decidir si aquell element val la pena de posar-lo en valor, de museïtzar-lo i mostrar que una vila, un poble, havia tingut una muralla en un temps que pot ser des d'època ibèrica, romana, medieval o fins i tot en època carlina. A banda de... Ara m'he perdut el fil, però on anava... L'administració és qui ha de decidir qui té l'última paraula, no? Què es fa amb aquell tros de muralla que apareix. Si l'administració local és la que s'encarrega o la que hauria de vetllar sobretot per decidir si val la pena o no val la pena pel municipi i mostrar-la, i l'administració del país, la Generalitat, el Departament de Cultura, és qui autoritza, en tot cas, si un tram de muralla pot patir algun tipus d'alteració molt puntual, si... pot ser cobert després per una altra estructura o, en casos molt concrets, si algun tram pot ser afectat per una obra. És un tema complicat perquè dintre del mateix grau de protecció tenim la muralla més sencera, imaginem-nos Tarragona, Barcelona, les muralles romanes, o un tram de muralla de Vilafranca, per posar un exemple conegut per tothom, on hi ha trams molt ben conservats i on trams on pràcticament només es conserva l'última fila de pedres que no han sigut reaprofitades per construir altres edificis. I tot té la mateixa protecció. Llavors, aquí és on cal que la gent s'adapti i, bé, el debat, puc dir quina és la meva opinió, però, de fet, el que volem és debatre-ho entre tots. Com solucionem que tenim aquests elements que per alguns s'han de posar en valor, per uns altres estan interferint en la construcció dels edificis, i, bé, és un tema complicat que, si ho parlem entre tots, podem mirar d'intentar posar oli en una cosa que de vegades grinyola. Demanava cintura, però l'última paraula, com bé ens deies, la té l'administració sempre. Sí, l'administració és la que... O sigui, nosaltres quan fem una intervenció arqueològica, bueno, comencem pel principi, un propietari que hagi de fer una intervenció en un lloc on hi ha una muralla, ni que sigui una reforma d'un lavabo i que la part de darrere de la casa sigui aquesta muralla, ha de demanar un permís a l'administració per tal de fer les obres i veure aviam si pot fer allò que volia fer o no. Per fer-ho, l'administració el que li acostuma a demanar és un informe arqueològic en el qual es valori què és el que queda allà i quin valor pot tenir. I amb aquest informe, llavors el propietari, sigui un constructor, sigui un particular o sigui l'administració local, el propietari el que demanarà és, doncs mira, jo aquí el que vull penjar és un mirall, o no, el que vull és obrir una finestra per donar a la part de darrere. Serà d'aquesta manera quan, amb l'informe a la mà i el projecte del que es vulgui fer allà, la Generalitat decideix si allò es pot tirar endavant o no, en funció del que en quedi. És que moltes vegades de la muralla queda molt poca cosa i el que hi ha són refaccions posteriors de quan aquella muralla s'ha transformat en cases.
En altres casos no, la muralla està ben conservada, pot conservar espitlleres, pot conservar elements de valor que bueno, no es podran destruir, però que l'administració tampoc t'obliga a ensenyar. De manera que són debats complexos. D'aquest debat intern és del que ha sortit la idea de fer aquestes jornades. I si hi hagués consens, serviria una mica com a guia, almenys al Penedès? Nosaltres tampoc podem acabar de marcar aquestes directrius. O sigui, podem mostrar l'opinió, això acabarà publicat i, per tant, generarà un cert impacte en tots aquests entorns dels que parlava. I el que podem és fer plantejar si cal canviar alguna dinàmica de les que s'estan duent a terme fins ara per tal d'intentar agilitzar coses que potser des d'un punt de vista patrimonial tenen un valor més limitat i en canvi posar-se més fort en tots els sentits quan l'element en qüestió realment té un valor i sobretot l'administració local creu que cal posar-lo en valor, que aquest és l'altre tema. La iniciativa sorgeix de la secció d'arqueologia de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Hi ha un parer unànime, hi ha consens entre els arqueòlegs? O tampoc? També cal oli? No, en general tots creiem que les coses són millorables en aquest sentit, hi ha moltíssims. Entre els arqueòlegs més o menys ho podem tenir d'acord, entre els arqueòlegs que fem treballs de camp, però també ens interessa aquest diàleg amb els arquitectes, amb els urbanistes, amb la gent del Departament de Cultura de la Generalitat, amb l'administració local dels pobles que tenen muralles al Penedès i arreu de Catalunya. Les jornades són obertes a viles de tot Catalunya. I el que ens interessa precisament és això, és debatre-ho no només entre arqueòlegs, sinó entre tothom que es pot trobar en un moment donat afectat per aquests temes. Quan se celebraran aquestes 27enes jornades d'estudis penedesencs sobre les muralles urbanes? Doncs es faran el cap de setmana del 20 i 21 d'octubre. Començaran el divendres 19 amb la presentació a Sitges, amb un parell de xerrades, la presentació inaugural i una primera presentació sobre les muralles de Sitges i Vilanova. I després el dia 20 es farà a Vilafranca durant tot el dia, matí i tarda. I el 21, diumenge 21, s'acabarà a Calafell, amb intervencions només durant el matí. No, volia dir que precisament com es vol fer molt divulgatiu tot aquest tema, el dia 13 i dintre del que són les Jornades Europees del Patrimoni presentarem una publicació que s'ha creat destinada no als grans estudiosos, sinó al públic en general. Estarà pujada a internet en PDF, serà gratuïta per tothom i també es farà amb suport paper, amb un número, no sabem encara el nombre d'exemplars que es faran, però que el destí que té és precisament comunicar a tothom aquest interès per aquests elements patrimonials i que es puguin veure des de diferents vistes. A vegades el públic en general ho pot veure com un problema i a vegades està sent un gran element, tant des del punt de vista econòmic com social, dintre del temps en què avui vivim. I volem també que tot aquest element quedi reflectit. I això ho presentarem a la Masia Cabanyes el dissabte dia 13 a les 11, a la 1 del migdia. Xavier, a les jornades quines veus hi prendran part? Quines ponències hi haurà destacades? Doncs es començarà amb la cap del Servei d'Arqueologia, la Maite Miró, que ens posarà una miqueta en solfa tot el que són les muralles urbanes a Catalunya. Després hi haurà algunes d'aquestes ponències sobre alguns dels llocs més emblemàtics de Catalunya, on les muralles s'han posat en valor i formen part del circuit turístic habitual, com poden ser Barcelona, Tarragona, Montblanc. Però també hi haurà comunicacions, xerrades sobre llocs del Penedès amb muralles, en alguns casos posades en valor, en altres casos menys, ocultes per la trama urbana, com són Vilafranca, l'Arboç, Calafell, Sitges i Vilanova, que comentava abans. Hi haurà també comunicacions de llocs concrets de Barcelona, com el Mercat de Sant Antoni. I també hi haurà una xerrada, que aquesta és la que més se surt de l'àmbit arqueològic,
que és sobre toponímia, sobre el vocabulari referit a muralles i altres fortificacions, que farà el Ramon Marrugat, que bé, són maneres també de veure com les muralles s'han integrat també en el nostre dia a dia, en el nostre vocabulari. Hi ha inscripcions obertes per participar a les jornades? Sí, les inscripcions per venir a assistir estan obertes. Són el correu electrònic de les jornades, que ara mateix no tinc davant. Sí, però jo t'ho puc donar. Ah. És jornades2018, tot seguit, @iependesencs.org. Gràcies. I en cas de dubte, secretaria@iependesencs.org. Sempre trobaran resposta. Són inscripcions perquè ens servirà a nosaltres per saber més o menys en quina assistència comptem de cara a l'organització i que, de fet, també ens han de servir per tal de veure el nombre d'assistents que es preveuen dir. Ara m'estava marxant del cap. Dir també que l'assistència serà gratuïta a tots els llocs. Que recomana aquesta inscripció, però que vaja, que si al final algú es vol deixar caure, sentir alguna de les xerrades, que el programa definitiu en breu estarà també penjat online i en farem difusió per tots els mitjans de comunicació, doncs que serà absolutament benvingut. Aquesta és una opció, no? Si et fa gràcia escoltar algú o participar en alguna ponència concreta, escoltar aquella persona de què parlen, et pots acostar. El que volem és fer-les al màxim obertes al públic i intentant també que siguin divulgatives, i per això no les plantegem com unes jornades amb una inscripció obligatòria que calgui venir i pagar una quota i que t'hagis d'estar des de les 9 del matí fins a l'hora que tanquem, sinó que qui vulgui, qui quan vegi el programa digui, ostres, però m'interessa saber què és el que s'ha fet a Montblanc, que hi vaig estar una vegada i em va agradar molt el que s'està fent. Doncs cap problema, que vingui a sentir aquella, i si li agrada que es quedi a les següents, i si no, que marxi cap a casa. Un altre dels projectes que us volem comentar és un projecte que forma part de l'inventari de patrimoni material del Penedès, que du a terme l'IEP i que coordina l'Àngels Travé, sobre el toc de campanes, sobre les campanes del Penedès. Exacte. Serà un taller de memòria oral, i en principi és només una primera crida a totes les persones que ens esteu escoltant, de les quatre comarques, de l'Alt Penedès, Baix Penedès, Garraf i Anoia, perquè volem fer aquest taller de memòria oral. Els tallers de memòria oral tenen com a objectiu recollir aquesta memòria personal i col·lectiva de coneixements immaterials, en l'àmbit immaterial. Llavors, el 2017, la Generalitat de Catalunya va declarar el toc de campanes com a element festiu patrimonial d'interès nacional. I a partir d'aquí va fer un simpòsium. I el primer simpòsium el van fer Os de Balaguer. Jo vaig anar-hi i vaig trobar l'alcalde i el regidor de Cultura de Torrelavit. I vaig dir, caram, el Penedès, hi ha inquietud. I llavors, de seguida vam dir, a l'inventari hem de recollir aquests coneixements. Per tant, avui és aquesta primera crida a qui vulgui participar. Campaners i campaneres tant en actiu o que hagin estat, que hagin fet aquest... que era com un ofici, entre cometes, no? I que tenia un paper tan rellevant. Persones que ens estiguin escoltant, que es posin en contacte amb l'Institut d'Estudis Penedesencs, donaré el telèfon, però que es pot trobar a la web. Si es posen a la web el trobaran, és el 669-88-29-59, i si no, el correu electrònic iep@iependesencs.org. Llavors, a veure, si en tot cas explico una mica, els tallers de memòria oral que farem és a l'inici de la fitxa, per tant, és encara el procés de contactes, no? Escollirem unes persones que s'hagin posat en contacte amb nosaltres, que puguin explicar com s'ha fet la recerca, com l'han recuperat, si és que s'havien perdut i ara es tornen a tocar. I també serà una manera de tenir contactes amb la majoria de persones per després poder elaborar aquesta fitxa d'inventari del patrimoni material. Per tant, tot just comença, Sí, tot just comença. Més endavant ja ho explicarem, perquè una mica la persona que ens guiarà amb tota aquesta recerca és Jesús Martínez, que ell és campaner de la Catedral
de Tarragona i també de Montblanc, i és una persona que treballa en una empresa d'estudis i ja ha fet un estudi sobre les campanes, sobretot a la província de Tarragona, i també va agafar la part del Baix Penedès. Per tant, ja tenim un primer inventari i també veiem que aquest tema ara, en aquest moment, hi ha molta sensibilització perquè s'han incorporat moltes persones joves que tenen aquest interès i sobretot a les xarxes socials estem veient que s'estan recuperant perquè és molt senzill. És, quan sents un to, el graves al mòbil, es pengen a les xarxes i així ens es van compartint. Per tant, ens hem adonat que hi ha una revifalla molt diferent, no? Perquè la gran problemàtica dels tors de campana és que els campanars s'han automatitzat, no? I per tant s'ha perdut. Una recerca que comença sobre el toc de campanes i una recerca que està finalitzant sobre el cultiu de l'olivera i l'elaboració d'oli. Exacte, i tenim... bé, he dit que el taller de campanes el farem el 17 de novembre i just la setmana següent, el 24 de novembre, farem a Sant Jaume dels Domenys el taller de l'oli, el cultiu de l'olivera i l'oli, i aquest sí que serà el final de la recerca. Per tant, compartirem la recerca que hem fet i recollirem els comentaris de la gent que hi participi, i serà el Cellers Domenys a Sant Jaume dels Domenys. Qualsevol dubte o ganes de participar-hi, correu electrònic a iep@iepenedesencs.org. Dolors, Àngels i Xavier, gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies. Bona setmana. Gràcies, bona igualment. Igualment. Bon dia. Bon dia.